Han estat 211.000 telefonades, de les quals han produït uns 36.000 intervencions en qüestió d'emergència, uns 3.000 i pico en qüestió d'incendis, de rescats, uns 9.000 en qüestions de seguretat ciutadana. És a dir, és un volum de gestió molt gran i en aquest sentit doncs, crec que s'ha de reconèixer. Sí, bueno, amb aquesta visita el que hem volgut és reconèixer i fer un reconeixement públic a totes les persones que d'una manera o altra intervenen des de la part de darrere en una emergència. Hi ha bombers, hi ha policies, però també moltes vegades la gent no se'n dona compte de que hi ha tot un operatiu que té els telèfons, que coordina des de la part de darrere que tots aquests organismes que intervenen en una emergència siguin el més efectius possibles. SU2, en aquest cas SU2 de les Illes Balears, té un paper importantíssim en la coordinació de tots aquests organismes.